Recorde els nervis abans de la desfilada. La gent s'amuntegava perquè tenia moltes ganes de veure passar els boatos. El dia de l'ofrena. Tinc especial afecte per aquest dia. I això? Això, un arcabús. Encara recorde l'olor de pólvora quan tots els festers disparaven. Quan sigues gran, podràs treure's la llicència, però només si ets responsable, eh? I aquest any? Aquest any no vam poder desfilar, però vam aprendre a passar més temps amb els nostres. Ei, no posis aquesta cara, que de vegades cal parar per agafar embrancida. I després d'aquesta pausa, la gent tenia tantes ganes de festes de moros i cristians que es van celebrar les millors festes que mai s'hagin vist. Tant de bo poguera tornar enrere en el temps. Iaio, i jo podré desfilar aquest any? Clar. Les nostres festes de moros i cristians sempre hi seran.